Avui ens volem ensenyar un racó molt especial de la nostra finca Can Martí, un racó que en diem el Bosquet. I aquí tenim instal·lades 6 caixes niu amb més de 800.000 abelles, des de fa ja més d'un any i mig. L'abella juga un paper fonamental en la sostenibilitat de la biodiversitat, donada la seva funció pol·linitzadora. No és l'únic insecte que pol·linitza, però sí que és un dels més eficaços. A Torelló som viticultors i practiquem una agricultura ecològica, és a dir, no utilitzem productes i fertilitzants d'origen químic i els substituïm per altres d'origen natural. Per això, les abelles s'hi troben bé, en un entorn net, un entorn saludable per la seva presència, pel seu desenvolupament, on poden dedicar-se també a fer mel, una altra feina que tenen encomanada. Així que deixem-les treballar. Sí.